Dormir amb la boca oberta és molt més habitual del que ens pensem, tant en infants com en adults, i sovint es veu com una simple mania, però en realitat és un signe que la respiració no està funcionant com hauria de fer-ho. No només pot afectar la salut bucodental, la qualitat del son i el desenvolupament de la cara dels més petits, sinó que també pot empitjorar l'asma, les al·lèrgies i les rinitis. Quan la respiració nasal falla, la mucosa s'irrita, els símptomes es cronifiquen i costa molt més controlar la inflamació sistèmica. La bona notícia és que es pot millorar. Les causes de la respiració oral nocturna són variades. Obstrucció nasal, pot aparèixer per mocs acumulats, rinitis al·lèrgica, infeccions repetitives o inflamació crònica dels cornets. També una desviació del septe nasal pot dificultar el pas de l'aire d'un dels costats i obligar a obrir la boca per compensar. Una llengua baixa o l'anquiloglòssia, quan el fre de la llengua és massa curt o massa rígid, la llengua pot ser que no quedi ben col·locada al paladar, fent que la boca quedi més oberta, l'aire passi per la via més fàcil, la boca. També el paladar estret, que és una alteració de la forma del maxil·lar superior que fa que al pujar cap amunt redueix l'espai disponible per a les conductes nasals. L'aire té menys lloc per circular i la respiració pel nas es fa més costosa, sobretot de nit. Hiperventilació diürna. Algunes persones respiren massa ràpid o massa profundament durant el dia, fent que el cervell s'acostuma a aquest patró i també demana a la nit més aire del que caldria, afavorint que la boca s'obri i s'alterin els gasos de la sang, especialment el diòxid de carboni. Dormir amb la boca oberta té conseqüències més enllà de la sequedat de la boca al despertar. Pot augmentar el risc de càries i problemes de les genives, fragmentar el son i provocar més fatiga durant el dia. També augmenta la probabilitat de roncar i, en casos més greus, d'apnees del son. I és que dormir amb la boca oberta és el camí fàcil per començar a roncar i a la llarga no només pot molestar a qui dorm al teu costat, sinó que també pot afectar la teva vida social, fent-te perdre excursions o nits de descans compartits amb els amics. El més important és que hem d'entendre que els roncs són sovint l'avançada de possibles apnees del son. Quan la boca està oberta, la mandíbula i la llengua tendeixen a caure cap enrere i la via aèria s'estreny. Això facilita que en moments de la nit aquesta via es tanqui del tot i l'aire no pugui passar. Aquestes pauses respiratòries obliguen el cervell a despertar-se uns segons per tornar a obrir el pas de l'aire, com per exemple per movent-nos de posició. El resultat és un son fragmentat i menys reparador, més cansament durant el dia i un major risc per a la salut cardiovascular també, a llarg termini sobretot. En infants, mantenir la boca oberta durant el son pot afectar el creixement de la cara i la mossegada, fent que hi hagi problemes ortodòntics. Si ho comencem a treballar aviat, sense esperar que s'hagin canviat totes les dents, podem prevenir moltes complicacions futures. Com ho treballem a l'Inspira't? Doncs quan identifiquem que hi ha una ventilació massa ràpida o massa profunda durant el dia, fem servir el mètode Buteyko per normalitzar el patró respiratori. És important que si es busca una fisioterapeuta respiratòria tingui formació en aquest mètode, ja que és una peça clau per millorar el control de la respiració. També revisem la higiene nasal, recomanant rentats personalitzats i fem entrenament de la musculatura inspiratòria quan cal. El nostre abordatge és global i sovint hi poden intervenir altres professionals, logopedes miofuncionals per reeducar la llengua i aconseguir que es col·loqui en contacte amb el paladar, odontòloga en visió holística per valorar el creixement craniofacial i decidir si calen expansions o altres tractaments, o otorinolaringòleg per veure com és el pas de l'aire per les vies respiratòries i descartar obstacles estructurals, pneumòleg per avaluar la qualitat del son i comprovar si hi ha apnees. El treball en equip és fonamental. Cada professional aporta una peça del trencaclosques per recuperar la respiració nasal. Un exemple real. A casa també ho hem viscut. La meva parella roncava molt i despertava diverses vegades cada nit per beure aigua. Des que ha introduït canvis en el seu dia a dia, millorant la respiració nasal, aplicant Buteyko i ajustant rutines, ja no necessita tenir la cantimplora a la taulata i dorm molt més seguit. Els roncs han millorat i el descans és de molta més qualitat. Quan consultar? Doncs si et despertes cada dia amb la boca seca, tens roncs intensos o cansament persistent, val la pena buscar ajuda. En infants, la respiració oral crònica o la presència de mocs freqüents també són motius per fer una valoració precoç. Dormir amb la boca oberta no és inevitable i s'hauria d'evitar. Millorar la respiració de dia pot canviar completament com respires de nit. Vols que valorem el teu cas? A l'Inspira't t'acompanyem per identificar la causa
i crear un pla personalitzat perquè recuperis una respiració nasal saludable i un descans reparador. Salut, inspira't!